Parlem de Llovieron estrelles. És el primer llibre que ha estat traduït al castellà de tots els que tinc. És un llibre, diríem, iniciàtic per al protagonista, Mario, i d'alguna manera també per a mi, com a autora, és el primer llibre de literatura juvenil que vaig escriure i que vaig publicar, i conta la història d'un xiquet, Mario, que té una germana que està malalta, amb una malaltia greu, i que d'alguna manera aquesta malaltia de la germana ha fet que la família trontolle, no? Sent que els seus pares no estan per ell, que només estan pendents de la germana i al mateix temps que la germana està malalta i això a ell el preocupa molt. Per tant, decidirà fer un viatge, pujar a una muntanya, anar a buscar un mag que puga ajudar-lo en la resolució d'aquest problema de la malaltia de la seva germana, i pel camí anirà trobant moltes coses. Seran els iaios els que l'ajudaran a preparar el viatge, i en aquesta ascensió a la muntanya, a la Maula, anirà trobant, potser no tant respostes com les preguntes adequades per a poder trobar les respostes a una cosa tan dura com és la possible mort de Sara, de la seva germana. El llibre és un llibre escrit des de la seva vivència, per tant tenim les vivències d'un xiquet fent una cosa un poc inusual per primera vegada i vivint una aventura molt vital que diríem que s'enfronta al fet menys vital, que és la malaltia de la seva germana i la resolució de tota aquesta vivència.